dues setmanes, a través de, bueno, d'un comentari que vam fer en plan de, hòstia, molaria muntar alguna cosa, no? Perquè era una mica d'impotència de... Estem veient la situació i volem fer alguna cosa. Doncs un grup de gent es va animar a fer això i en dues setmanes hem muntat aquesta història, no? La que és una mica, pues, això, aprofitar, fer... Molta gent, músics i artistes que volien participar solidàriament, pues, ajuntar-ho tot, fer una paella amb l'espai gastronòmic i res, intentar ajudar una miqueta al problema que hi ha a Síria, que sembla que Europa li està donant l'esquena i com a societat crec que és... Bueno, s'ha de fer alguna cosa. Hem fet dues reunions i estem treballant molt per xarxes i som unes 25 persones, 25-30 persones, i res, això, és que vull dir, som gent a títol individual que hem decidit que s'havia de fer alguna cosa i aquí està. La Guardiola era com una forma de fer visibilitzar, no, el tema dels refugiats. Va ser una mica l'excusa. Llavors la Guardiola ha estat, pues, donant voltes, ha estat al mercat, ha estat al... Ahir va estar al concert de l'EFCON 2, ha estat a la Soul Pub també el divendres, ha estat a la concentració el dijous que va haver-hi pels refugiats i, bueno, pues una mica era l'excusa de fer visible, de sortir al carrer, no, i d'aquest... també de tindre com un contingut per anar ficant a les xarxes i que la gent s'esdevingués això. En realitat, l'important era la mostra i la Guardiola era simplement l'excusa. Però bueno, al final s'han recollit diners i bueno, pues ho sumarem. Està tota la Guardiola, però tot això ho publicarem. Vull dir que la intenció és publicar tant els costos com el que s'ha guanyat del dia d'avui i del tema de la Guardiola. Tenim 200 plats d'arròs, de paella, però s'han venut 160-170 entrades, perquè l'altre és per bueno, la gent que ve a tocar i participa i tal, i llavors hi ha l'entrada lliure, que és pels concerts. A part de l'acte solidari d'intentar ajudar una miqueta a tot el que no estan ajudant els estats, m'han convidat a tocar, llavors he vingut una miqueta això a col·laborar tant musicalment com personalment. Per l'ajuda als refugiats, per poder contribuir una mica amb ells, no? Un petit granet de cadascú sempre va bé. Cada petit detall és bo per ells i per ajudar-los. El dimarts ens tornarem a reunir i llavors decidirem si li donem continuïtat o no, perquè en realitat era com fer una cosa com molt puntual, no és un col·lectiu format per altres coses, sinó que ha sigut fa dues setmanes i precisament per muntar això. El nostre Facebook és bueno, TRSX per refugiats. Bueno, primer, penjarem totes les guanyances i tot el que s'ha fet avui, també les fotografies i això, i també, pues, anirem penjant informació tant del conflicte del tema dels refugiats com de les futures accions, si és que en prenem.